totes, gràcies per ser-hi. Des d'Òmnium Rubí ens hem volgut afegir als actes del Dia Internacional de la Dona amb un repàs de les millors poetes de la història dels Països Catalans, i ho fem avui en un dia especialment important per nosaltres, creiem, i per la poesia també, quan l'escriptora i poeta mallorquina Antònia Vicens ha estat guardonada amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Com hereves que som de la terra, ens cal anar a la recerca del temps perdut, oblidat en la boira, per assumir-nos en la histèria, en la por, en la sensibilitat, en la intuïció que forada parets, tot allò que se'ns concedí graciosament i en abundància. Potenciar-ne la força i recobrant la memòria de nosaltres. Bé, més reflexions. Reflexions de Montserrat Roig i de Maria Mercè Marçal, que van dir: incapaç com em veia de transformar el món, vaig decidir escriure'l. Convidar les poetes és cosa perillosa. Dic les poetes, no els joglars del rei. No treuen cap colom de dintre una copa alta, però potser els dards de flama del seu fatigat cor o d'una nit d'insomne. Et donen la vida, et nodreixen, t'eduquen, t'instrueixen, t'ensinistren perquè siguis com els altres, com tots els altres, però no com tu. Tu pots dir la meva barca, però les veles sempre són del vent. Us el farem. Per fora, fosca. Obscura sembla que em van fer. Molí aturat amb aspes desbocades, desesperadament. Torrent golut rodolant, sec, que es deixa caure immòbil a la nit per afegir-hi silenci, silenci, i fer cant nou. La rebel·lió. Torcar la pols sembla monòton i el drap amunt i avall és groc com tot el cansament que ens vessa. Torcar la pols, diuen algunes, és esborrar el pas del temps que cau sobre totes les coses i s'esmicola a poc a poc. Torcar la pols cada matí és el silici que portem sobre la carn i ens dol vivíssim i molt aspre. I jo, per consolar-me, només per consolar-me, penso que també podria ser el motiu de la nostra rebel·lió. Ara et sent arribar. Tu saps la cita i no et retardes mai. Campana fonda. M'obres el pas, em tanques, m'aboques el teu pit o m'alliberes. De mot antic, els homes desafiant amb himnes et cantaren el cos.